I a vosaltres, us ha donat vida, que estàveu morts en delictes i pecats, en els quals vau caminar en altres temps segons el curs d'aquest món, segons el príncep del poder de l'aire. L'esperit que ara actua en els fills de desobediència, entre els quals també tots nosaltres vam tenir la nostra conversa en altres temps en les concupiscències de la nostra carn. Complint dels desitjos de la carn i de la ment, i per naturalesa érem fills de la ira, com els altres. Però hi ha Abba, que és ric en misericòrdia, pel seu gran amor amb què ens ha estimat. Fins i tot quan estàvem morts en pecats, ens ha donat vida juntament amb Yahshua. Per gràcia sou salvats, i ens ha ressuscitat junts. I ens ha fet asseure junts en llocs celestials en Yahshua el Messies. Perquè en les edats venidores mostri les riqueses abundants de la seva gràcia en la seva bondat envers nosaltres a través de Yahshua el Messies. Perquè per gràcia sou salvats a través de la fe. I això no ve de vosaltres, és el do de Yahava. No per obres, perquè ningú es gloriï. Perquè som obra seva, creats en Yahshua el Messies per a bones obres. Les quals Yahava ha preparat abans perquè caminem en elles. Per això recordeu que en altres temps éreu gentils en la carn. Anomenats incircumcisió per aquells que s'anomenen circumcisió en la carn feta per les mans, que en aquell temps estàveu sense el Messies, allunyats de la ciutadania d'Israel. I estranys als pactes de la promesa, sense esperança i sense Yahava en el món. Però ara en Yahshua el Messies, vosaltres, que en altres temps éreu llunyans. Heu estat apropats per la sang del Messies. Perquè ell és la nostra pau, que ha fet dels dos una sola cosa, i ha trencat la paret de separació que hi havia entre nosaltres. Havent abolit en la seva carn l'enemistat, la llei dels manaments continguts en ordenances, per crear en si mateix un nou home dels dos, fent així la pau. I per reconciliar tots dos amb Yahava en un sol cos mitjançant la creu, havent matat així l'enemistat. I va venir i va predicar pau a vosaltres que estàveu lluny, i als que estaven a prop. Perquè per mitjà d'ell tots dos tenim accés a Yahava en un sol cos per un sol ruach hakodes. Ara doncs, ja no sou més estrangers i forasters, sinó conciutadans dels sants, i de la casa de Yahava. I esteu edificats sobre el fonament dels apòstols i profetes, sent Yahshua el Messies la principal pedra angular, en el qual tot l'edifici ben ajustat creix fins a ser un temple sant en Yahava. En el qual també sou edificats junts com una habitació de Yahava mitjançant el Ruach HaKodesh.